Bon dia, comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. Avui és el torn del portaveu de la formació Vox, Jordi Rangel, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Jordi. Buenos días. Jordi, anem a comentar amb tu, com fem cada mes, la darrera sessió del ple, en aquest cas del ple municipal corresponent al mes de juny. El ple va començar, com és habitual, amb un minut de silenci com a mostra de solidaritat amb el poble de Gaza i també es va fer la tradicional denúncia contra la violència masclista i de solidaritat amb les víctimes, en aquest cas una denúncia que va estar a càrrec de l'Associació de Veïns i Veïnes de Can Calders. Ells van explicar, van fer una reflexió, van dir que com a societat hem guanyat consciència però hem perdut comunitat. Van dir el sistema ens empenya a l'individualisme, però la precarietat, la sobrecàrrega de cures i la violència no són problemes individuals i les respostes han de ser col·lectives. Això és que els va dir en aquest espai de denúncia mensual que es fa sempre al ple. No sé si vols fer algun comentari. No, a ver, del tema de Gaza, bueno, sí, insistimos mucho en Gaza, pero nos olvidamos, por ejemplo, del Sáhara, siempre que lleva muchos años siendo invadido por Marruecos, y de la violencia machista, a ver, es algo que existe y estamos de acuerdo, no hay más que... Parlant també de solidaritat, a la sessió del ple es va anunciar que des de l'Ajuntament es farà una aportació econòmica via Creu Roja de 5.000 euros per a les víctimes dels terratrèmols a Venezuela. També. Bueno, ahí sí que estamos a favor. No estamos de acuerdo en que sea Cruz Roja. Ya sabemos que Cruz Roja dedica el 90% de las aportaciones a sueldos internos. Como ONG en sí no es. Pero bueno, como sabemos que en Sant Feliu son todos voluntarios, pues a favor. Al ple ordinari de juny, un dels punts també més destacats, es va aprovar inicialment el Pla Director d'Urbanització de l'àmbit del centre de Sant Feliu. Es tracta d'un document que defineix els criteris que han de seguir els pròxims projectes executius d'urbanització de la zona compresa pel carrer de Falguera, les vies del tren, la carretera de l'Aurea Miró i el passeig dels Pins, en concret en termes de pavimentació, arbrat, enllumenat, mobiliari, no? I zona de bajas emisiones. Vosaltres vau votar a favor d'aquest document, no? No, en contra. En contra. Pel tema... Ja m'ho vas dir algun cop, sí, no? Pel tema, sempre que surti un tema relacionat amb les zones de baixes emissions... Serà sempre en contra. Sempre serà en contra només per aquest punt, no? Més temes. A l'àmbit de mocions, la Junta de Portaveus va presentar una per adherir-se al manifest internacional del maltractament de la gent gran. En aquest cas va fer la lectura al Consell Consultiu de la Gent Gran del Consell Comarcal i van reivindicaven la necessitat de tenir recursos adequats per les persones grans afectades, incloent-hi suport emocional i també assessorament jurídic. Sí, a ver, es que además la gente mayor es los grandes afectados y olvidados en este tema. Y desgraciadamente el concepto de familia que había antiguamente de cuidar a la gente mayor y a los críos está olvidado, cada vez se les deja más a un lado, se les abandona i hay que apoyarlos más. Un altre tema també, a motiu del passat dia 28 de juny, el Dia Internacional per a l'Alliberament LGTBI+, es va presentar un text al ple que va ser aprovat amb els vots a favor de l'equip de govern, de Comuns, Esquerra Republicana i el Partit Popular i amb l'abstenció de Vox. En el cas reivindicava que l'orgull és memòria, resistència i futur i es va defensar una Catalunya on tothom pugui desenvolupar el seu projecte de vida independentment de la seva orientació sexual, identitat, expressió de gènere o característiques sexuals, i també es va celebrar la nova llei dels drets de les persones LGTBI i l'erradicació de la LGTBI-fòbia. Com dèiem al començament, en aquest cas amb l'abstenció de Vox. Sí, este punto fue llevado a urgencia, que en la urgencia sí que lo votamos en contra porque no entendemos la urgencia, sabiendo perfectamente las fechas que son, lo podían haber presentado mucho antes. Y nos abstuvimos porque es que el concepto que ellos tienen de defensa es totalmente contrario al nuestro. Son muy diferentes. Y además no lo decimos nosotros, nos lo dicen muchas personas que militan con nosotros, que son del colectivo y no están de acuerdo con la temática que ellos proponen.
Més temes. Arran també de la celebració del Dia Mundial de les Persones Refugiades, el passat dia 20 de juny, l'alcaldia va llegir una moció que va rebre el suport de Comuns, Esquerra Republicana, l'abstenció del PP i el vot en contra de Vox. Va fer la lectura al Consell Solidari denunciant que ja hi ha més de 130 milions de persones obligades a fugir de la guerra i de la persecució. Es va dir les polítiques de control fronterer són hostils i vulneren el dret d'asil i adults en moviment. Com dèiem, aquesta moció va tenir el vot en contra del vostre grup municipal de Vox. Sí, a ver, entendemos que hay gente que huye de una guerra. El mismo ejemplo de antes, el pueblo saharaui. Pero ellos hacen políticas de fronteras abiertas sin mirar quién entra. Y eso no puede ser. Tú puedes huir de una guerra, pero queremos saber quién eres, qué has hecho y a qué vienes. No se puede tener las políticas que ellos tienen. Quines polítiques faríeu vosaltres en aquest tema? Pues, a ver, se quedan en un centro de entrada y se verifica quién es y se decide quién entra y quién no entra. Si va a entrar un asesino en serie, no. Te vuelves para tu país. Me da igual que vengas huyendo de una guerra, eres un asesino. Passa que a vegades és difícil també controlar aquests antecedents segons sí, porque normalmente la documentación la tiran antes de llegar para que no se les pueda identificar. También es un síntoma que se puede detectar. El que viene con documentación no tiene nada que esconder. Y le da igual que... Y además, si aplicas esa política, el que vengas, que no es condenada, vendrá ya con su documentación para que puedas comprobar que no es condenada. Més coses. En el cas del grup municipal de Sant Feliu Comú Podem, aquest grup municipal va presentar dues mocions. La primera d'elles va ser aprovada per unanimitat i, per tant, amb el vot favorable de Vox també. En aquesta moció es demanava a l'Ajuntament instar la Generalitat a millorar les condicions laborals del personal educatiu i la qualitat de l'educació pública. L'Assemblea Educativa del Baix Llobregat va fer una lectura, el manifest, posant èmfasi en el greuge estructural educatiu en què es viu i en les condicions també específicament del personal de l'etapa 03. Es van demanar ràtios més baixes, expressar el suport a les reivindicacions i a les mobilitzacions actuals i també instava el govern de la Generalitat a desencallar les negociacions amb els sindicats, recuperar el poder adquisitiu perdut i millorar els salaris i revertir la sobrecàrrega de treball. Com dèiem, va ser una moció que finalment va ser aprovada per unanimitat i, com dèiem, també amb el vot favorable de Vox, ¿no? Sí, a ver, tenemos que tener en cuenta que, aunque no lo parezca, es un punto muy importante. Son el futuro. Tienen que recibir una buena educación y los que se encargan de ellos, de que reciban esa educación, tienen que tener unas condiciones dignas para trabajar y un sueldo digno para poder dedicarse a ello. Entonces, pensando que esos niños van a ser el futuro, es importantísimo. Millorar les condicions del personal educatiu y de la qualitat de l'educació. Sí, sobre todo de la calidad, porque teniendo en cuenta que hoy por hoy hay veces que suspenden y pasan de curso por decreto, no, hay que tener una educación, quizá a buscar un modelo que se fomente el estudio, que aprendan y que salgan con una cultura que se puedan defender luego en la vida. No, y vemos los ejemplos en muchas publicaciones en Instagram que a día de hoy tienen una cultura general ya directamente nula, los jóvenes. Com dèiem, Comuns va presentar dues mocions, aquesta va ser la primera, i la segona, que finalment es va desestimar, presentada, com dèiem, per Sant Feliu en Comú Podem, era per declarar la nau principal de la fàbrica Matacàs com a bé cultural d'interès local i perquè es tingui en compte la seva arquitectura per al desplegament dels nous habitatges previstos al Pla Local d'Habitatge. És una moció, com dèiem, presentada per Sant Feliu en Comú Podem, que es va rebutjar amb el vot en contra de l'equip de govern. Sí que van votar a favor Esquerra Republicana, el Partit Popular i Comuns, i en el cas de Vox vosaltres us vau abstenir. Sí, teníamos, digamos, un conflicto. Yo, a ver, las conozco de toda la vida, he visto que ha estado allí toda la vida. Sí que hay que conservarlo, pero edificar, no tenemos terreno en San Feliu y hay que edificar. Necesitamos vivienda para la gente jóvenes que viene detrás.
Entonces nos quisimos abstenernos para que decidieran quizá el resto, porque teníamos un conflicto de intereses. Sí que nos interesa, pero también nos interesa aquella vivienda. Com no sabíeu posicionar-vos molt bé, no? Llavors recorrim a l'abstenció. Més temes també que es van aprovar al ple de juny, per exemple, l'addenda del conveni de col·laboració amb l'àrea metropolitana per la implementació i la gestió de l'Ambici. No sé si té sobre l'Ambici... Está funcionando, los números nos dicen que están funcionando muy bien. Yo en su momento ya lo dije, que ¿te acuerdas que dije hemos votado a favor? Porque realmente la gente joven lo utiliza mucho para ir a estudiar y está funcionando muy bien, entonces para adelante. També es van aprovar les bases per l'atorgament d'ajuts municipals per facilitar l'accés i la posada en lloguer d'habitatges a la borsa municipal. Suponc que vosaltres també demaneu sovint, sí. No? Més coses també en termes de subvencions. Per exemple, es van aprovar les bases per a les entitats locals d'àmbit cultural doncs, que tinguin una propietat, no? Que siguin titulars o gestionin immobles i que facin projectes de millorar, no? Aquests immobles. Ho vau veure bé, no? Això d'ajudar una miqueta a les entitats que facin reformes en els seus equipaments. No? Sí. I també es van aprovar bases per les subvencions per millorar l'accessibilitat en el teixit comercial, restauració i serveis, perquè l'accés, no, a aquestes botigues, a aquests restaurants, a aquests bars... Como ya comentamos otras veces, no hay donde aparcar, la gente hoy día va con las prisas, necesita el coche para todo, por eso no en contra de las zonas de bajas emisiones, que va a hacer mucho daño a mucha gente que tiene vehículos que no van a poder circular, y el acceso a cualquier lugar que quieras ir a comprar y no tengas donde dejar el coche un momento, es imposible. I ja, per últim, temes ja una mica més menors, es van designar les festes locals per al 2027, les modificacions de les plurianualitats per als contractes d'obres de reurbanització del passatge Vilafranca i d'arranjament i de millora de l'espai públic a Sant Feliu. No sé si vols fer algun comentari més del ple. No, a ver, son cosas que, bueno, se van haciendo. Sí que hay muchas cosas que mejorar en Sant Feliu, pero bueno, poco a poco. Com creus que seran els plens d'aquí a... Perquè ja comencem, un cop que passi l'estiu, comencem com el compte enrere cap a les municipals, ¿no? Yo creo que a partir de septiembre se van a volver muy duros. ¿Pero vosaltres tampoc? ¿Vosotros no? Nosotros vamos a seguir con nuestra línea. No tenemos... Però quan dius que se van a volver muy duros, què vols dir? A l'equip de govern parles, Y la oposición también. Van buscando... A ver, nosotros tenemos claro que es muy difícil que gobernemos hoy por hoy. Tenemos claro que lo haremos en un futuro, pero hoy por hoy es muy difícil. Entonces nosotros seguimos en nuestra línea. Mejorar Sant Feliu, mejorar Sant Feliu i mejorar Sant Feliu. O sigui que els punts per on vosaltres anireu aquests mesos, tu dius mejorar Sant Feliu, però en quins àmbits creieu que és més urgent millorar la ciutat? Pues, a ver, como que siempre seguridad, sabemos que estamos por debajo de los ratios, el estado de las calles, la Carrer del Pla está destrozado literalmente y no se hace nada. Recogida de basuras, precisamente el otro día estuvimos en una carpa en calle San José, las basuras ahí tiradas, nos fuimos a las 2 de la tarde, seguían allí tiradas y avisé desde las 9 de la mañana que estábamos allí. Son servicios que se tienen que ir mejorando. Yo sé que ellos pues van a ir más a intentar de ganar votos y va a ser una lucha entre ellos y seguramente pues nos tocará alguna. Como siempre, pero no es nuestra meta ahora intentar de ganar votos, es intentar de mejorar Sant Feliu. Molt bé, doncs moltes gràcies a Jordi Rangel, com sabeu, portaveu de la formació Vox, per comentar un mes més la darrera sessió del ple ordinari, en aquest cas corresponent al mes de juny. Moltes gràcies, Jordi, fins la propera. Gràcies, hasta luego.